Parlar del senyor Sam Abrams és parlar d'una personalitat realment polièdrica, atès que és poeta, assagista, traductor, crític literari. Es va instal·lar aquí a Catalunya a finals dels anys 60, molt a principis dels anys 70, on va anar a la UAB a estudiar filologia hispànica i catalana. Segons l'estudiosa Beñat Peñella, quan arriba a casa nostra, aquí a Catalunya, cito literalment, i descobrir una cultura mil·lenària, com és la nostra, amb permanent vocació de modernitat, que ben aviat es traduí en estimació fins al punt que Donald Sam Abrams es converteix en un dels nostres. Recordeu que va néixer a Berkeley l'any 1952, als Estats Units d'Amèrica. Aquesta estima la feu descobrir o redescobrir figures mítiques tan importants per al nostre imaginari, com és el cas del Comte Renau, o de rellegir clàssics de la nostra literatura, com és el cas de Joan Maragall, Agustí Bartra, entre d'altres. Com a poeta, té uns quants poemaris publicats, a destacar Calculations, de l'any 1997, In the Fullness of Their Lust, Tot el desig a peu de plana, del 2002, i té un nou poemari en preparació, o ja ha sortit, que seria L'Àngel que plora, no sé si... En preparació. En preparació. Com a antòleg té moltes antologies i n'hi ha 3 que m'entenen el cor robat. Una que és T'estimo, més de 100 poemes d'amor i desig, del 2002. Que és el meu gran best-seller. Pot ser perquè és un llibre molt maco. Després hi ha un tema molt curiós i també m'agrada moltíssim, de l'any 2001, que és Tenebra Blanca, que és una antologia de poemes en prosa de la literatura catalana. I un que també té el cor robat, que li he de dir, que és Llum a les golfes, aquest és de més cap aquí, del 2020, si no m'equivoco, que és la primera antologia d'haikus escrits en llengua catalana per autors catalans. Sí. Aquest també és un altre best-seller. Sí, perquè és un llibre realment preciós. Està ja gairebé a la tercera edició. No, jo tinc la segona. Bé, si li sembla bé, senyor Abrams, l'entrevista se subdividiria en 3 blocs. Un que seria, primer estem a Sant Joan de les Abadesses, la terra del Comte Renau, diria que és el nucli arnaldià més important de Catalunya, amb Bombrén, evidentment. Després el segon bloc seria sobre la llengua catalana i tal com està avui en dia, i la lectura, atès que també vos sou docent. I el tercer seria res, 2 preguntetes, si el temps ens ho permet, sobre una mica Bartra i la relació epistolar que va mantenir amb una escriptora d'aquí d'Osona, la Maria Dolors Orriols, que aquí vam presentar-hi fa uns mesos la seva obra mestra, la novel·la El riu dels inconscients. I li dic perquè Bartra va ser el que va corregir l'original i, a més, va posar el títol de la novel·la. Sí, perquè, a més, ell volia amb ella, amb l'obra d'ella, començar una col·lecció que fos contrahistòrica respecte a la literatura de l'interior. És a dir, tot allò que els catalans no s'atrevien a presentar a la censura, Bartra tenia la idea de publicar una col·lecció on tots aquests llibres es poguessin publicar a Mèxic. Sí, perquè a més havia de ser el segon llibre, el de la Maria Dolors Orriols. Sí. I per mala pata es va quedar amb el primer, amb el Liceu de Bartra. Sí. Doncs, si us sembla bé, anem a començar amb el primer bloc, que seria una mica centrat en la figura mítica del Comte Renau. Que, a més, té a veure amb Maragall, per un costat, i té a veure amb Bartra. Sí, que ve les preguntes. Ja les veureu. Jo dic perquè vos ja sou, si em permeteu l'expressió, un vell conegut de Sant Joan i del Comte Renau, perquè el 2012 vau dictar la conferència inaugural del 17è cicle del Comte Renau. Amb molt de gust. I va ser molt d'èxit. Perquè no havia vist mai l'espectacle. Sí, interessant. I tant. I la conferència va tenir un títol curiós. Es deia El Comte Renau de Joan Maragall, la prehistòria. Clar, aquesta afegció de prehistòria va sobtar molta gent, i entre ells. Ens el podríeu explicar una mica, sisplau? Sí, perquè, és a dir, Maragall és un poeta que entenem malament, perquè li han penjat la llufa a l'esquena d'un espontani, o sigui que era un home que tenia poca formació literària i cultural i aleshores ell anava a batzegades i veia una font d'inspiració i atacava immediatament. I això no correspon a la veritat. Maragall era un tio de digestió lenta. És a dir, tenia una experiència, un impacte, i aleshores entre l'impacte inicial i el producte literari final passava molt de temps, amb el qual ell
que venia a estiuejar aquí, ja li va començar a entrar, diguem-ne, el rec sanguini, la figura del comte Arnau, però novament va ser de digestió lenta, fins que elabora la primera part i després ha d'esperar que surti la segona part i després la tercera, que l'acabi. És a dir, entre l'impacte inicial i una nebulosa inicial i l'obra final, esclar, van passar molts anys, perquè Maragall era així, d'espontani, res, de sensible i conscient, sí, i com insisteixo, de digestió lenta. Això és el nostre Maragall. Ja. I un tio que les coses se les pensava. Evidentment, un tio molt culte i molt format en filosofia europea, per exemple. La Carta Virona pregunta al respecte. La segona pregunta diu, que també ja l'ha més o menys contestada, quina va ser la relació entre Joan Maragall i Arnau, tenint en compte que Arnau és el conte condemnat, que va a l'infern, tot això. Es podria parlar d'Arnau com una mena, entre cometes, d'alter ego de Maragall? Absolutament, absolutament. És a dir, Maragall és incapaç d'escriure alguna cosa que no tingui res a veure amb ell. No és un egocentrista, no, és un tio que té unes dosis altíssimes d'alteritat. Però sempre ell s'implica. Si no ha viscut plenament ell l'experiència que sigui, és incapaç d'escriure. Així és, i tot el seu ésser s'havia d'identificar. És a dir, el pitjor poema que va escriure Maragall a la vida, i donar-lo a conèixer públicament, és el poema que li dedica a la mort de Verdaguer. Per què? Perquè hi havia desavinences entre ell i Verdaguer. Ell no tragava Verdaguer i Verdaguer el tractava com un passarell i un tio menor. El tractava de manera displicent. I aleshores Maragall li demanen que faci un poema pel gran esdeveniment de l'enterrament de Verdaguer. Sí, que va ser multitudinari. I el tio no li sona bé la flauta. I aleshores, en el cas del comte Arnau, està claríssim que hi ha una part en què s'hi projecta Maragall. És a dir, ell era incapaç de fer senzillament aquesta figura mitològica, legendària, que no tingués res a veure amb ell. I és ell, està claríssim, però, esclar, nosaltres som incapaços de reconèixer l'home Maragall. Ens el presenten com un catòlic, ben pensant, home de família. Tot això és veritat, però també hi ha una altra veritat, que és un Maragall, diguem-ne, més lliure pensador, més revoltat, més de tot. I està claríssim que Adelaisa i el comte Arnau és Maragall i alguna de les seves amants. Ho sento molt. És així. Sí, home. I en relació una mica amb aquest aspecte, així d'home oculte, informat, que desconegut, és aquesta també, la vostra conferència inaugural veu plantejar que aquest llarg poema, que va estar anys en acabar-lo, es pot llegir o interpretar, si voleu, com si d'una lliçó de filosofia es tractés, d'arrels que en fons de les arrels amb Nietzsche. La seva teoria vos deia del sobrehome, més que del superhome. És així, això, realment? I tant que sí. És a dir, Maragall, com que era advocat de formació, tothom va amb el mateix rotllo, que és que era un home de poca cultura i de poca cultura literària i, diguem-ne, no estava prou ben format. I això no és veritat, era un home d'una curiositat infinita i amb el pas dels anys es va anar interessant cada vegada més per la filosofia. I esclar, ell és l'introductor de Nietzsche, no a Catalunya, a Espanya, el bon senyor. I aleshores li crida molt l'atenció dues coses de Nietzsche, que és, diguem-ne, aquest esperit de revolta contra l'establishment, contra el món que coneixem, i la promesa d'un nou món que serà la modernitat.
I esclar, això són dues qüestions amb les quals s'identifica clarament Maragall. I esclar, quan pensem en Maragall com a ben pensant catòlic, home de família, barceloní, no li estem fent cap favor, perquè ell no era el 100% així, en absolut. En absolut, és un home revoltat, és un home neguitós, és un home nerviós. Com ho podem canviar, les coses, perquè no siguem allò sempre els mateixos? Clar, sí. Molt bé. Després d'aquest mite d'Arnau, evidentment, a part de Maragall, hi ha hagut altres literats que s'han fet ressò, han escrit, reescrit, i ara penso en Monisset Pagès, en Pitar, en Segarra, etc. Evidentment, i tots des de la seva pròpia visió, fan el seu conte Arnau. Quina d'aquestes relectures del mite, quina creieu vos que és la més suggerent o que per vos és més suggerent? Jo entenc que les diferents aproximacions que s'han fet, cadascú té la seva justificació. O sigui, Anicet Pagès, el que ell vol fer és desacralitzar el conte Arnau, donar-li sang humana. I aleshores s'hi fixa molt en els aspectes eròtics i els aspectes així una mica pujats de to. Molt bé, ell és un modernista i fa això. Maragall està fent una altra cosa, Segarra està fent una altra, Bartra està fent una altra. Aleshores, jo entenc tots, i tots estan justificats, i tots ajuden a engrandir la figura del comte Arnau. Ara, gustos personals, jo em quedo amb Maragall, que penso que és un poema genial, i a més penso que és un poema que té una importància històrica que nosaltres no hem estat capaços d'entendre. És una de les primeres propostes que es fa en literatura moderna, catalana, hispànica, europea i internacional, de reconduir l'impuls èpic. És a dir, quan arriba a finals del XIX i comença el segle XX, una de les grans preguntes és: l'èpica ha servit el seu paper i l'hem de deixar estar, o podem continuar fent poemes èpics? I Maragall contesta: sí que podem continuar fent èpica, però a la moderna, és a dir, reduïda l'escala, i esclar, tu poses el Canigó al costat del comte Arnau i canta. I, a més, Maragall diu, i el text ha de ser un text més experimental artísticament. I esclar, està fent una proposta que, fixem-nos, el poema acaba en l'últim llibre de Maragall i és al cap de 15 anys que comencen a sortir les primeres propostes que la gent entén com a asseguradores del futur de la reconducció de l'èpica tradicional. El 1922, amb Eliot, Maragall ja feia anys que estava, diguem-ne, sota terra. És a dir, Maragall està intentant, abans que sorgeixin totes les primeres propostes, fer-ne una. I això la literatura catalana no ha sabut reclamar aquest lloc d'honor per aquest gran poema. I després Bartra també universalitza, internacionalitza la figura d'Arnau com representant de l'home modern. Això està molt bé. Oh, i tant, una mica de avantguarda, en aquest sentit. Això mateix. Després, aquest mite, si més no la versió escrita, les seves arrels les hem de buscar al segle XVI. Les arrels, perquè suposo que deu ser encara més anterior. Com és possible, o com creieu vos, que aquest mite del segle XVI, després de 500 anys, encara avui en dia es continuï, si em permeteu l'expressió, fascinant? Perquè, com tot mite, toca uns aspectes fonamentals de la condició humana. I això és insuperable. És insuperable. I aleshores, senzillament, com que tu toques un aspecte de la condició humana que és sempiterna, senzillament serà qüestió d'anar-la reinterpretant a cada època. Per tant, mentre hi hagi humanitat com nosaltres la coneixem, hi haurà noves versions, noves aproximacions a la figura del comte Arnau. Està claríssim. I la gràcia és aquesta. La gràcia és aquesta. I quan llegeixes la tesi doctoral
de Josep Romeu sobre el tema, és que és molt apassionant, és com una novel·la de detectius, ell allà buscant les arrels vives, històriques, de la fascinació per aquest personatge. I aleshores una cosa és la cultura popular, que fa la seva interpretació, i després ja ve la cultura, diguem-ne, literària, que farà una interpretació potser encara més sofisticada. Però totes dues parteixen de la base de que aquest senyor encarna una sèrie de valors sobre l'ésser humà. La capacitat, per exemple, de l'ésser humà de fer el mal. Ell ho fa als seus, ho fa a la seva família, ho fa a la de l'Aisa, i després la reconducció d'aquest mal, encarar-se amb aquest mal. I esclar, nosaltres som molt condescendents amb nosaltres mateixos, i sempre els mals ho fan els altres, no nosaltres. I el comte Arnau, dramàticament, tràgicament, és algú que rep una sotragada que l'obliga a mirar-se en el mirall i veure exactament qui és. I esclar, és la possibilitat del canvi, la possibilitat de la redempció, la possibilitat de la llibertat, que les cartes no estan donades. Aquest és el gran cant. I això, mentre siguem humans, i equivocant-nos i rectificant, això tindrà valor. I està bé que duri. I tant. Per acabar amb aquest bloc, és un sobrebús, i si la memòria no em falla, crec recordar que volíeu escriure, esteu escrivint algun assaig sobre lectura i interpretació del comte Arnau. El teniu enllestit, està al forn? Està al forn, està bullint. Aviat, no? Espero, perquè ja porto molts anys amb el tema. El que passa que com que té a veure amb aquest entorn internacional, esclar, tu has de poder contextualitzar el comte Arnau a nivell europeu. És a dir, aquí l'únic competidor que té és Verdaguer, que ell parteix de dir-li a Verdaguer, miri, això del Canigó és un conte de fades, això no va enlloc, ara li ensenyaré com es fa. Per tant, l'únic competidor que té és Verdaguer. Després ja hi ha, diguem-ne, altres visions i altres qüestions. I després salta l'arena internacional, que és que s'està cuinant la poesia moderna. Molt bé. Si li sembla bé, senyor Alba, anem pel segon bloc, que seria el que fa referència a la llengua i literatura catalanes i com estan avui en dia. Pregunta de circumstàncies, però que crec obligada, en el sentit que estem vivint avui en dia, encara ahir, que es va aprovar del Congrés dels Diputats el nou reglament que permetia que la llengua catalana a la fi es pugui escoltar i parlar sense cap impediment al Congrés, i esperem que d'aquí a pocs dies, pocs mesos, a l'Europarlament. Quins efectes creieu que pot tenir això per la llengua catalana? Jo crec que pot tenir molts efectes. D'efectes? Efectes. Primer de tot, el que a mi més m'interessa és, fixem-nos com això tindrà reverberació internacional. Quanta gent que no s'hi havia fixat o que els hi sonava vagament començaran a prestar atenció a la llengua catalana a partir d'aquestes dues notícies. I sobretot la de la Comunitat Europea. I ja es veu clarament que és un tema molt important, perquè hi ha molta gent que tenen ganes de posar pals a la roda i fer-li el favor al govern espanyol. Això és claríssim. Però jo crec que és una grandíssima oportunitat que jo crec que cal entendre mentalment. No és que t'estiguin fent un favor, no és mira, pobrets, que tal. No. El que estan fent és donant a Catalunya el que li és propi. El que li és propi. Això és així. Jo recordo que una vegada em van preguntar en una entrevista què considerava jo que era el lloc de la llengua catalana a l'estat espanyol. I deia, jo desitjo per la llengua catalana que sigui tan cooficial com la llengua espanyola.
evidentment. Amb això ja em dono per satisfet, que tingui tots aquests privilegis, perquè els té. I, diguem-ne, Espanya s'entesta en tenir una actitud anacrònica davant del món. Nosaltres no vivim en el món que veu l'estat espanyol. La comunitat internacional ha canviat de xip i s'està obrint la mentalitat a la multiculturalitat i al multilingüisme. Sortosament. Això és. Per exemple, als Estats Units hi ha una disculpa executiva del president Obama davant de les comunitats ameríndies. I ara hi ha a tot el país un ambient de recuperació d'aquestes llengües. N'hi havia 270 i acaben amb 90. I aleshores ara, diguem-ne, hi ha una consciència de que això està mal fet. Que això és riquesa. I tant que sí, que és riquesa. Encara que tu no aprenguis aquella llengua, és una manifestació cultural important, mil·lenària. Punto. I aleshores te n'adones que Espanya, en voler silenciar aquestes llengües, subordinar-les, el català, el basc i el galaic, el portuguès, van a la contra de la tendència internacional, que és salvem el patrimoni lingüístic. Està claríssim, amb el qual no estem fent cap favor. El que estan fent és una mica posar-se al dia amb la resta. França té la mateixa actitud anacrònica i reaccionària. I allò, escolta, nano, que parlin català, això és una riquesa per tu. Evidentment. No siguis idiota. I tant. Després, avui també estem vivint una particular paradoxa. Per un cantó, l'ús social del català no està passant els seus millors moments, precisament. Estem sentint contínuament a la televisió notícies i així. I per l'altre, la creació literària catalana està vivint un moment molt dolç de reconeixement internacional. Ara penso, per exemple, en Cabré i el seu Jo Confesso, entre altres, no? Com veieu aquesta paradoxa, vos, des de la vostra taleia, si em permeteu l'expressió? Jo crec que té una explicació molt lògica. És a dir, contra més amenaçada estigui la llengua, més responsabilitat tenen els escriptors. Quan tu mires la postguerra, Pinyoli, Joan Sales, Mercè Rodoreda, Carla Riba, Agustí Bartra, Salvador Espriu, Vicent Andrés, en un món on el català desfilava sobre, diguem-ne, la corda fluixa. I crec que torna a ser-hi el mateix tema. El que passa que aquest cop els creadors d'aquí comencen a adonar-se d'una qüestió molt important, que és que poden, amb tota la naturalitat i legitimitat del món, anar directament a la literatura internacional. Abans s'entenia que necessitaves que els espanyols t'avalessin i que traduïssin al castellà i amb l'exemplar en castellà de la teva novel·la podies anar a tal. Avui dia no, van directes. Les generacions més joves van directes. I aleshores, jo crec que aquí el que ha d'haver-hi és una qüestió fonamental, que és que la pròpia societat catalana, des del president de la Generalitat fins a la llibreria de la cantonada, han de fer l'esforç per prestigiar la cultura literària. Això és el que es necessita. És a dir, els escriptors estan compromesos amb la llengua, amb la cultura, i fan la seva part. Ara és la societat que ha de respondre. I avaluar, i recolzar, i potenciar. Perquè tenen veu. I jo no paro de dir-ho. La literatura catalana és tan rica i tan fèrtil com ho és la literatura en espanyol. Sí, tant, evidentment. És completament competitiva. I a nivell europeu i internacional també. Ara, aleshores, quin és el problema? El problema és que has de prestigiar la cultura, has de prestigiar la llengua. I això és una feina
de tothom des de la seva mesura. I tant, evidentment. I amb això, i apel·lo a la vostra condició de docent, i també la meva, com a exdocent, a la lectura. Sabeu que els rànquings de lectura de la nostra estudiants de primària i secundària són uns índexs més aviat baixos i que no conviden pas a fer volar coloms. I també, per desgràcia, a vegades hi ha docents que diuen que a ells no els agrada llegir, quan la lectura crec que és una eina fonamental tant per formar-te, tu com a persona, com ciutadà. Home, jo una vegada, una professora de llengua i literatura catalanes em va dir, i cito textualment, a mi no em paguen per llegir. O sigui, jo vaig llegir els llibres aquests de lectura obligatòria en el seu temps i... I acabat. I ja està. I allò que dius, aquesta persona no és apta per estar davant d'un públic. Estic d'acord amb vos. I, a més, hi ha una metodologia que s'entesta en aplicar, que és equivocada. Els pals lectors. Que és, diguem-ne, la cosa que va imposar el binomi Josep Maria Castellet i Joaquim Moles, que és confondre història amb estètica. I aleshores, esclar, se'ls explica a les criatures en edat formativa que la literatura és una resposta davant dels problemes socials. Doncs això vol dir que una novel·la és com un diari, com és un programa de ràdio, un debat televisiu. No, això no és veritat. La literatura és un art que va més enllà de la mera història. Que la història és una eina que t'ajuda a descodificar el discurs, i tant que sí, amb el qual tot el sistema educatiu, la manera que s'ensenya literatura, ve, diguem-ne, de matriu equivocada. És un art que s'acosta des de l'estètica. És una cosa humana, sobre la condició humana. I aquí està, perquè, esclar, les criatures d'ara no pensen de manera històrica. No, evidentment que no. Són presentistes. Per tant, que tu els hi parlis de les lluites, no sé què, a les fàbriques del 19 i tal i que qual, i Narcís Oller, és com si parlessis grec. No els implica. En canvi, que tu els hi expliquis l'art des de la condició humana, des de l'estètica, a apreciar la bellesa, la forma creativa, la forma imaginativa, segur que responen. Vaja, jo ho tinc comprovat. I sí que responen. I et diuen, caram, això de llegir no està mal, tio? Clar, és explicat en altres termes. Clar que sí, s'ha d'explicar i s'ha de fer ben fet. Perquè vos també sou molt crític amb els plans lectors. Amb els? Plans lectors. Perquè puc llegir que no esteu massa d'acord amb els plans lectors. És que sempre estan... Quants, en la nostra vida, quants plans de lectura han tingut? Uns quants. I quanta eficàcia han tingut? Poca. Han tingut una incidència i és una altra de les camames de la classe política per fer veure que fan alguna cosa. No, hi ha altres maneres de fer-ho. Hi ha altres maneres de fer-ho. De potenciar la lectura. Primer de tot, de què estem parlant quan estem parlant de lectura? Clar, perquè no es pot dir que els joves no llegeixen. No, evidentment que no. Llegeixen en altres formats i llegeixen el que volen, però fan lectura. Per tant, tu el que estàs parlant és l'índex de lectura literària o artística. Alto, això és un altre tipus de lectura. Doncs potser tu el que has d'explicar és per què aquest altre tipus de lectura és més important que la lectura que fan a Twitter i el que fan a internet. Potser això seria millor. Jo penso que sí. I per ensenyar-los que aquest ús de la llengua és insuperable de vella i que eixampla els teus horitzons vitals, que et fa viure més bé, d'una manera més completa i més rica. Això és el que has d'explicar. I no, ara no sé què que farem amb les biblioteques, que tal... Ai, per favor. I a més, aquestes revolucions no venen mai de dalt.
d'un tio que diu no sé què. Ja sabem això, ja fa anys. Venen de baix. Has d'estimular la gent. Evidentment. Llestos. I et diu una cosa també molt d'actualitat, que jo estic molt en contra, no sé vos, el famosíssim llenguatge inclusiu. Hi ha gent que diu que sí, o hi ha gent que diu que no, com la ignorada Carme Junyent. Clar, jo recordo que vaig anar a una escola i em trobo benvingudis. Jo crec que això són modes i xarampions, que crec jo que distreuen d'una qüestió fonamental, que és la pròpia llengua. No hi haurà totis que valgui si no tens llengua. Si la llengua l'has deixat escapar. I tota aquesta energia cap al llenguatge no binari, que no sé què, no sé quantos... Escolta, guarda això, que és la cirera al pastís, i anem a salvar primer la llengua, que jo crec que és el raonament de la Carme, en un principi. Això són filigranes finals. Si la llengua s'està erosionant per tots els cantons, dediquem-nos a una altra cosa. Diria jo. Sí, home. Anem ja, el temps es tira a sobre, anem pel tercer bloc. Us faré un resum, un parell de preguntes molt curtetes sobre Agustí Bartra, que és el tema de la vostra conferència d'avui. I, evidentment, la relació que des d'ell, que estava a l'exili mexicà, va mantenir amb els autors d'aquí que vivien al seu exili interior, en aquest sentit, en el franquisme. Quin paper va jugar Bartra com a far, si permeteu l'expressió, per tots aquests literats que vivien i patien el franquisme aquí a Catalunya? Ell, diguem-ne, fa dos papers. Un paper és el seu paper a Mèxic, on, diguem-ne, finalment viu més anys. I ell el que intenta fer és aglutinar els intel·lectuals i escriptors catalans en una mena d'unitat cultural que pugui compensar per les erosions i les pèrdues que s'estan produint a l'anterior gràcies a la mà dura del franquisme i la censura. I aleshores, clar, ell no entenia actituds de disgregació, de trencament de la comunitat, no. L'exili, com que hi havia llibertat artística, havia de ser el braç armat, diguem-ne, que no podia existir a l'interior. I aleshores, a fora fa aquest paper. A dins, el que ell està intentant fer és buscar interlocutors. I aleshores, clar, la seva correspondència és moltíssima, és molt densa. I aleshores, ell busca aquelles persones que puguin entendre l'exili i que no és una cosa fútil, l'exili, sinó que és útil i que el país es manté unit malgrat les traves. Aquesta és la seva voluntat. I aleshores, clar, la seva correspondència són 40 caixes de correspondència i que ho prenia molt seriosament i es veu claríssimament que és un diàleg amb l'interior. És a dir, Bartra no desconnecta d'aquest país. Mai. De manera que quan torna s'ha de posar al dia de qui és qui, què és el que se li ha escapat des de la distància, però ell està molt informat. I la prova està en que el van a rebre a l'aeroport gairebé 300 persones, alguns dels quals són aquests interlocutors amb els quals ha anat dialogant al llarg dels anys. I per acabar, si hi ha alguna pregunta, i en relació amb aquesta sala, ja us he dit abans que fa uns mesos vam presentar aquí aquella novel·la de la Maria Dolors Orriols, Els rius inconscients, i la Maria Dolors Orriols va mantenir una gran relació epistolar amb Bartra i la seva dona. Ja sé que ara parlareu de Bartra, ens podeu fer 5 cèntims d'aquesta relació epistolar entre la Maria Dolors Orriols? A mi el que m'interessa molt és la figura de Bartra en aquest país, en segons quin sector de la societat, està molt maltractada. Com si ell fos una mena d'agòlatra rampant i no sapigués fer res més enllà d'ell. La relació que té amb l'Orriols és des de la diferència.
Bartra no se li hagués acudit en la vida escriure una novel·la com la de l'Oriols, però fa l'exercici d'alternitat per entendre què és el que aquesta senyora vol plasmar en aquesta novel·la i això amb ell l'arriba i el puny. Perquè molts dels seus interlocutors de l'interior cap a Mèxic el que intenten fer és una mica endolcir la píndola. És a dir, l'esperança, ja li donarem la volta, no sé què. I amb la novel·la de l'Oriols ell troba la realitat pura i dura i crua. Bartra és un militant de l'esperança, és a dir, troba una cosa ben diferent d'ell, de contingut i de forma que ell és capaç d'apreciar, tant per la forma com pel contingut, fins al punt d'arriscar part de la seva economia personal per poder publicar aquesta obra. Ja, sí, i tant. Això va així, i allò que dius, ole, ole. I per banda d'ella també vol dir una obertura de cap i mental de la senyora Oriols, interlocutar amb Bartra i entendre Bartra. Déu-n'hi-do, perquè la relació és mútua i no és senzillament, mira, aquest em publicarà la novel·la, que bé, jo vaig a la meva. No, és una relació humana de dues persones completament diferents, amb estètiques diferents, etc., que s'acaben entenent a partir d'un retrat de la duresa de la societat de la postguerra, el qual, esclar, és una de les grans obres. I era una obra molt amagada, I esclar, juntament amb el Vent de nit de Joan Sales, són els dos grans retrats de l'absoluta misèria de la postguerra. Això és així. Molt bé. Senyor Bartra, molt agraït per aquesta entrevista, molt agraït. A vosaltres. Que tingueu una bona diada de Sant Joanina. Això segur.